I anem a obrir ja la comporta de la protectora d'animals engrescades. Avui no està Núria Espanya, però sí que està Ciara, avui en Multiusos. Ciara, bon dia. Bon dia. No, no sé, clar, és que ara, com t'he dit jo, bon dia, apropa't bon al micro. Apropo, bon dia. Tens, és que pareix la descripció de l'escena, per la gent que no ho està veient, és una dona que té un nen de menys d'un mes, ja? No, té 40 dies. 40 dies sí. I amb un gat negre cego. Sí. Això és un quadro indescriptible que ningú s'ho hagués imaginat. Bueno, bueno. Això és que ni Luis de l'Olmo ha entrevistat mai. O sigui, jo crec que cap periodista... És com més difícil, todavía. Sí, sí, no ha tingut mai que entrevistar a una dona amb un xiquet de 40 anys i amb un gat negre. De 40 xico. Dies. Ai, de 40 dies, calla. T'imagines un xiquet de 40 anys? Al braç? No, per favor. Íñigo Errejo. Que té cara, no. Té cara de xiquet, que no, mira, no era tan xiquet. Molt bé, anem a parlar, anem a fer-ho ràpid, perquè avui... Si ara, per la que ja no sàpiga, doncs ha sigut mare fa poc i té aquí Aran, que té 40 dies i que, bueno, ja està practicant, no? Ja està fent pràctiques ja a la, està, ja a la protectora. Ja està fent pràctiques. I has portat un gatet que necessita família? Sí. Però que té una característica que ja l'he dit, ja he spoilejat. Sí, és un gatet mascle. Ah. Sí, és un gatet mascle i que vam rescatar de molt petit. I a causa dels virus que han pel carrer que afecten els gatets tan bebès, s'ha quedat cego. Ah. O sigui, no veu absolutament res. Té els dos ulls, perquè la gent ho... Té dos ulls, no, veient... no té hueco, té ulls. Sí, els té però els té bastant opacs. I no se li pot fer res. O sigui, no pren medicació, ell està super sa, és un gat super dolcet, super confiat. Com és cego quasi des de que va néixer, quasi, o sigui, sí. De molt bebè, fa vida completament normal. No pareix que sigui cego. No, és que no és ho que sembla. S'està movent i... I ell aquí pensa que està en una zona que no coneix. Clar, és una taula, ell no però sap que si està una... Però si et fixes, ell va més en cuidador, va olorant, va tocant les coses, no va a lo loco com nosaltres que portem. Però quan viurà a una casa, ho dic per experiència pròpia, Perquè has tingut un gat cego. Sí, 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 en tinc un. Quan viuen a una casa i s'adapten a l'entorn, sí. ningú diria que és cego. Ningú. Salten, juguen... Jo he vist este gat cego a casa teva? No, crec que no. Ah, vale, crec que no l'has vist. Vale, perquè si no, l'havia d'al·lusiar perquè no l'he vist. No, no l'has vist, no l'has vist. Vale. Llavors, bueno, és una característica peculiar perquè bueno, la gent és com a... que sempre busquen lo siamès d'ulls blaus, no? Que, i en este cas, ni és siamès, ni té els ulls blaus. Bueno, els té blaus perquè els té clars, no? Però... Bueno, però fan inclús una miqueta potser d'impressió, perquè com estan així molt opacs, sí. Se li veuen una mica feos. És com el de la sèrie de Kung Fu, el mestre del pequeño Saltamontes, que tu ets més jove, hi ha una sèrie que es deia Kung Fu, i el mestre tenia els ulls... Era cego. I com tenia si dius també, perquè no té nom. No me'n recordo com es deia el mestre de Kung Fu. Ho haurem de buscar. Pues. Bueno, suposo que els comentaris de l'Instagram... Vale, va. A veure si algú mos il·lumina. Vale. I serà el nom que tindrà el gat. Sí, perquè no en té de nom. De moment li podem dir Kung Fu. Venga. Me mola nom de Kung Fu, sí, però escolta, gat. Sí, però escolta, senta't cap allà que te veien, home. Sí, però cap allà, no li diguis cap allà, que ell no sap què és cap allà ni ja, cap aquí, pobre. Que no ho veu. No entre ho veu. El Peque, que se m'està aquí mig adormint rient-se'n. El sí. Gatet que no... Clar. Vale, doncs busca família. Ja és adoptable. Super adoptable. No sé si se sent. Se sent, se sent. Que fa run-run. Sí, sí. Se sent? Se sent, se sent. És que és super, super carinyós. Llavors, jo sempre dic lo mateix, no? A vegades s'ha d'adoptar pel caràcter... O sigui, s'ha d'adoptar més pel feeling i pel que tu busques d'un animal, sí. Que no perquè t'agradi físicament, perquè al final lo físic és com un envoltori, però realment qui t'acompanya és l'animal en si. Ja. I és doncs... una passada, vull dir, sí. És molt adorable. Bueno, ara estem sentint el gat i no és Aran, també, que vol participar al show. Sí?
I bé, com està el tema dels gats? Perquè l'última vegada que va vindre Núria encara no podeu entrar gats a la protectora, o bueno, sí? Ara tenim una zona que sí, que ja la cosa ha baixat una mica. I en tema de virus i això sembla que ja ho hem solventat. Vale. El que passa és que sí que anem molt, molt, molt en compte, perquè tot i que ara la temporada forta de gats sembla que ha disminuït una mica, que ara, com aquell que diu, ja empalmarem en la següent. Ara fins a la prima, fins a... No, no, normalment és primavera i tardor. Vale. I jo crec que ara mos començaran a arribar els de la tardor, encara. Esta temporada de... Sí. Ai, Aran, que diu, mama, no vull que arribi la tardor. Sí? Esta temporada de la primavera ha sigut molt llarga. Vale. I de fet, encara tenim bebès de 2 mesos. Que això és bastant raro en esta època. Molt bé. De moment, hem d'adoptar Kung Fu. Sí. Jo crec que a final de la setmana que ve ja està adoptat. Vinga. Què t'apostes? Ojalà. Tot s'està complint, tot el que dic aquí a la ràdio, t'ho està dient Núria, no? Sí, tu tens complint. Lo don de... Sí, sí, sí. I abans, a més, és tindre un gat molt carinyós, segur que no sàpiga cops a les parets, tampoc, no? No. Ell sap on està, l'oïda la té perfecta. Sí, l'oïda la té perfecta. Molt bé. És que, clar, més sap que està avui sí ara de multiempleada. No passa res. Només, com està la situació ara a la protectora en quant a animals? Alguna notícia que hagi passat aquesta setmana? En gossos estem bastant a tope. Sí, una altra vegada? Sí, en gossos estem bastant a tope. Sobretot tenim molts de PPPs. Que els PPPs nosaltres normalment els tenim o individuals o com a molt en parelles de mascle i femella, perquè són gossos molt potents i que, clar, estan moltes hores sols a la protectora i no són gossos que poguessin ficar en patis. Llavors això fa que tinguéssim molts de llocs en un o dos gossos i que no podem ajuntar-los. O sigui, tenim la prote bastant plena, i bastant plena sobretot de PPPs, igual ne tenim 10. Déu-n'hi-do. I clar, són més difícils d'adoptar perquè la gent li té una certa temor, no? Sí, un PPP de mitja a la protectora mos dura un any. Perquè la gent... És la propaganda. Són com els patinets elèctrics dels cotxes, no? Que la gent li té temor. I no només això, sinó que la gent li fa peresa treure's el tema de la llicència, el segur... Ah, perquè t'has de treure llicència quan tens el PPP. Sí. Jo crec que el psicotècnic l'haurien de treure tota la gent que vulgui un animal. Evidentment, jo també ho crec. No, que un seguro també hauria... Bueno, ara ja, en la nova llei, és obligatori. Per a tots, sí. Vale. Però ara falta el psicotècnic. Perquè si no, s'has adoptant a un gos una persona que potser és com és. Sí, bé, sí. De moment la protectora està així. Avui Kung Fu té nom, Kung Fu tindrà família. Esperem. És un gatet cego que, com podeu veure... Mirant. Bueno, mirant no, però està tot el rato de cara a mi. Clar, perquè aquesta serà dels pocs gats que sí que mirarà perquè necessita girar el cap per a on ve l'àudio. Claro, no? Claro, per això m'està mirant a mi. Clar. Però mira, t'hi fixes? Que perquè normalment els gats com passen de mirar-te la cara, però aquest serà el primer gat que sense mirar-te te mira la cara. Sí, perquè ha estat tot el rato atent a nosaltres, al xiquet i a mi. Molt bé, a més és molt carinyós, Carinyo. No té ni un any de vida, necessita no, família. No, deu tindre uns 3 mesos. 3 mesos, ja veieu que bé se porta, que no hi ha problemes, perquè tingui vista. Sí, sí. I de res, pues, si ara te deixo, és molt bon xiquet. Tens molta feina. Gràcies. Quan s'adopte, avisa'ns. Vinga. Que ho publicarem. Vinga, vale? Vos etiquetaré a la ràdio quan farem l'adopció, vale. Vos etiquetaré. A Kung Fu. M'agrada molt el meu nom de Kung Fu, eh? M'he quedat sorprès de que ràpid he trobat un nom bo i xulo. Sí, sí. Acabo la secció dient... Sí, perquè normalment comencem en Jordi i acabem en Roberto. Sí, però avui crec que he triat bé, no? Avui sí. Pues Kung Fu, que tingui família. Vinga, adéu! Molt bé, merci.